Hola, bon dia. Soc la Núria Gómez, de la Cambra de Comerç de Barcelona. En primer lloc, voldria agrair-vos la vostra participació en aquest webinar sobre màrqueting digital, màrqueting. És la tercera sessió que fem. Les dues primeres van ser molt interessants i ens quedava un tema per tractar durant el dia d'avui. I aquest tema que tractarem avui és les xarxes. Com fem servir les xarxes, de quina manera, on està el meu client, i per això comptarem amb la participació de la Gemma Fontaner. Hola Gemma, què tal? Bon dia. Bones. Que és experta en SEO, SEM, xarxes socials i forma part de l'equip del Gepi Alberti, d'OMKT, que crec que alguns de vosaltres potser ja el coneixeu, de les dues primeres sessions. I per part meva comentar-vos que des de la Cambra de Comerç de Barcelona us volem oferir tot l'ajut que pugueu necessitar, qualsevol dubte, consulta que tingueu, us podeu posar en contacte a través de la nostra pàgina web, cambrabcn.org, i a part d'això, aquests webinars els potenciem des de l'àrea tecnològica de la Cambra. La Cambra de Comerç de Barcelona té els serveis TIC, el departament al qual pertanyo. Treballem sota el projecte Cambra Digital, que no deixa de ser una iniciativa per donar a conèixer les tecnologies a les empreses perquè es digitalitzin al màxim possible. Qualsevol informació sobre els diferents webinars que estem realitzant, qualsevol tema de tecnologia, podreu trobar tota la informació a cambradigital.com. Amb aquesta web el nostre objectiu és que tingueu pinzellades de tecnologia i sempre que tingueu qualsevol dubte pugueu consultar-nos. En aquesta web trobareu tota la informació sobre la tecnologia. I per part meva, res més, Gemma. En tot cas, havíem parlat amb la Gemma que ella farà una exposició i amb la pestanya de preguntes i respostes, sisplau, no la de xatear perquè és una mica més complicat, si us va bé. Llavors, Gemma, si et sembla, al final vaig fent les preguntes i per part meva res més, donar-te les gràcies i a tots els participants. Moltes gràcies. A vosaltres. Perfecte. Doncs compartiré la pantalla perquè així podeu veure la presentació i em podeu anar seguint. Molt bé. Doncs som-hi. Comencem. Avui el meu objectiu amb aquesta xerrada és explicar-vos les xarxes socials que hi ha, però sobretot, a part de totes les que hi ha, quines són les més interessants que podeu fer servir en funció del sector i de l'objectiu del vostre negoci per realment aprofitar totes aquelles accions que hi dediquem temps i esforç i treure'n el màxim retorn d'aquesta inversió de tot el temps destinat i arribar ben bé a aquell públic que a mi m'interessa. Som-hi. Primer de tot, això, si heu estat en alguna xerrada anterior, segurament ja us ho vam comentar una mica, però pels que és la primera, quan dissenyem qualsevol estratègia de màrqueting digital, ja sigui en xarxes socials, a Google o a qualsevol canal digital, hem de tenir molt en compte que tota aquesta estratègia de màrqueting digital sempre ha d'anar inclosa dins el pla de la nostra empresa. És a dir, els nostres objectius de màrqueting digital mai poden anar no alineats amb els objectius de la nostra empresa, ja que l'objectiu d'aquestes estratègies és sumar i acabar aconseguint tots aquells objectius que ens volem proposar, ja sigui aconseguir que més clients vinguin a la nostra botiga, incrementar les vendes a través d'internet. Doncs tot això ha d'anar sempre alineat amb l'estratègia de la nostra empresa i dins del nostre pla de màrqueting. Perfecte. Molt bé, quan dissenyem una estratègia de màrqueting digital, el primer que hem de fer és organitzar-nos. Abans de decidir si el que ens interessa més és centrar tots els nostres esforços en xarxes socials, a Instagram, a Facebook o al canal que més ens interessi, és planificar-nos. És a dir, analitzar on estem i on volem arribar. I amb tot això, el primer que hem de fer és conèixer i observar què està fent, per exemple, la nostra competència, tota la gent del nostre sector. Hem de mirar què fan, com es comuniquen, en quins canals estan, per
poder agafar idees i recursos per fer-ho també nosaltres. Per això sempre recomanem molt fer una anàlisi d'AFO, que no sé si ho coneixeu, però és allò d'analitzar les nostres debilitats i fortaleses, així com les amenaces externes que ens poden afectar, però sobretot les oportunitats. És a dir, tot allò que el món digital hi podem trobar un forat per trobar aquell nínxol de mercat nostre i generar oportunitats, ja siguin de vendes o això, de clients o aconseguir serveis a la nostra web. Per fer tot això, el que recomanem molt és que sempre tinguem una pàgina web. Per què? Doncs perquè com tenim una botiga al carrer i tothom la pot veure, tothom pot veure els productes que hi tenim, els serveis que oferim, tenir aquesta pàgina web ens pot ser clau perquè la gent coneixi més els nostres serveis al món online. A vegades, potser som un restaurant, una botiga de roba, que tenim uns productes concrets i creiem que una gran pàgina web no ens és necessari, completament d'acord. Però un lloc on tenir aquest aparador digital, aquesta botiga online, on la gent pugui veure tot el que oferim, ens pot ajudar molt el dia de demà a vendre els nostres serveis o productes molt millor. Un cop tenim tot això, un cop ens hem organitzat, ho tenim tot analitzat i hem creat la nostra pàgina web, hem de decidir quines estratègies de màrqueting digital podem fer per aconseguir totes aquestes visites, ja siguin a la nostra pàgina web o a la nostra botiga o comerç local, que normalment una cosa sempre va lligada amb l'altra. Dins del món de màrqueting digital, com segurament potser heu vist en xerrades anteriors, hi ha diferents canals que ens poden aconseguir aquest trànsit a la nostra pàgina web. Per exemple, una opció és el posicionament a Google, és a dir, augmentar la visibilitat de la nostra pàgina web a Google per aconseguir més visites a la nostra pàgina web. Una altra opció, per exemple, és fer anuncis a Google, que també ens pot ajudar molt a aconseguir aquest trànsit a la nostra pàgina web. Altres opcions, per exemple, són marketplaces, com per exemple Amazon, on hi podem posar els nostres productes. Però nosaltres avui ens centrarem en aquest canal que ens pot ajudar realment a no només aconseguir aquest trànsit cap a la meva pàgina web i augmentar les vendes i conversions, sinó també augmentar la nostra visibilitat, és a dir, que la gent ens coneixi més, donar-nos a conèixer dins dels nostres públics i aconseguir que més gent vagi venint a la nostra web i a la nostra botiga. Molt bé, i per què ho fem tot això? Doncs en aquest cas, tot això ho fem per generar negoci. És a dir, a dia d'avui, si no estem a internet, la gent no ens coneix, no? Abans era allò de si no surt a la tele no existeix, ara si no estem a internet no ens troben. Tot això és clau per el dia de demà anar portant tothom cap a la nostra pàgina web i generar aquests resultats, aquest negoci o aquest retorn de la inversió que ens ajudarà a anar optimitzant i anar generant beneficis per al nostre negoci. I com podem portar trànsit cap a la nostra web o cap a nosaltres? Doncs avui jo el que us vull parlar és de la importància de les xarxes socials i de com realment, si les treballem correctament, ens poden portar molt trànsit a la nostra web. Primer de tot, us volia sempre ensenyar aquesta gràfica que trobo molt interessant i és que a vegades sempre parlem de ostres, potser, no sé, a dia de demà les xarxes socials ja no es faran servir, tampoc hi ha tanta diferència. No. Cada any hi ha més i més gent que va entrant que va fent servir les xarxes socials. Crec que a dia d'avui ningú de nosaltres coneix cap persona que no tingui cap perfil en cap xarxa social. Quin és el tema? Hem de descobrir a quina xarxa social està realment el nostre públic per impactar-lo correctament. Molt bé. Quina és la clau de les xarxes socials? És a dir, què és allò que la fa diferent que qualsevol altre tipus de mitjà tradicional? La super hiper mega segmentació, que n'hi diem. Antigament, o encara a dia d'avui, nosaltres, per exemple, fem un anunci a la tele, per exemple, imagina que som una empresa automobilística i venem un cotxe. A l'hora dels anuncis pot ser que una família estigui mirant la tele i aquell anunci que jo venc un cotxe el vegi, per exemple, una persona menor d'edat, és a dir, que no pot conduir. Per tant, no li interessarà comprar el nostre cotxe, no? Pot ser que l'anunci el vegi una altra persona que ja té un cotxe i que ara mateix no necessita cap més. O pot ser que ho vegi una persona que
que fa servir el transport públic per desplaçar-se. Per tant, aquell anunci que havia invertit una certa quantitat de diners acaba arribant a una família de 4 persones, per exemple, que realment ningú necessita aquell cotxe. És a dir, hem invertit uns diners i ho hem destinat a un públic que potser no necessita un cotxe. Quina és la diferència en fer anuncis a les xarxes socials? Doncs que tot això sí que ho podem definir. És a dir, quan jo faig anuncis a qualsevol xarxa social, puc definir totes les característiques que ha de tenir el públic que vull que arribi veient el meu anunci. Per exemple, quan faig un anunci en xarxes socials, puc dir vull que veguin les persones que venc un cotxe, gent que tingui carnet de conduir, perquè si no malament. Persones que realment ara mateix necessitin comprar-se un cotxe nou, perquè no tothom es vol comprar un cotxe nou, ara mateix. Doncs tot això, a través de les xarxes socials, ho puc segmentar i arribar realment a aquell públic que realment necessita el producte que jo ofereixo o venc. I quin és l'avantatge d'això? Doncs que els diners que inverteixo aniran realment destinats a impactar aquell públic que és més probable que acabi generant-me negoci al meu local o al meu comerç. Us he posat l'exemple del cotxe, però podria ser qualsevol altre exemple. Doncs menjar per animals, si venc menjar per gossos, doncs el mateix podria segmentar realment aquelles persones que tenen un gos i que és probable que necessitin menjar per animals. Doncs aquesta és la gràcia de les xarxes socials, que ho podem segmentar tot molt concretament. Quan fem publicacions a les xarxes socials tenim l'opció de fer aquests anuncis de pagament i segmentar concretament o també fer publicacions orgàniques. Que quan fem publicacions orgàniques són aquelles que fem realment pels nostres seguidors, que només ho veuen aquelles persones que ja ens segueixen i són aquelles que fem sense pagar directament a la nostra pàgina o al nostre món. Això es divideix sempre en dos grans grups, les orgàniques, que ja van més enfocades als nostres seguidors del dia a dia, i les segmentades que ens permetran arribar a nous usuaris a través de la publicitat. Molt bé. Doncs la segmentació a nivell de xarxes socials sempre hem de tenir clau que és aquest segmentar, aquest dividir amb interessos o característiques dels nostres públics, és el punt indispensable a l'hora de dissenyar qualsevol estratègia en xarxes. Molt bé. Ara que coneixem que en totes les xarxes podem segmentar i dividir el nostre públic per tal d'enfocar-nos realment a aquell que té la necessitat o que li fa falta el nostre producte o servei o que el busca, hem de saber realment quina és la xarxa social que ens interessa treballar, ja sigui en publicacions de qualitat, és a dir, contingut orgànic, o fer anuncis per descobrir nou públic que és possible que estigui interessat en el que jo ofereixo. A nivell de dos grans grups, les xarxes socials les podem dividir en aquelles més B2B i aquelles més B2C. Què significa això? Les xarxes socials B2B són aquelles que significa business to business, que vol dir empreses que ofereixen el seu servei a altres empreses. És a dir, que no es dirigeixen al consumidor final, sinó que és un àmbit més professional. En canvi, les xarxes B2C són aquelles xarxes business to consumer que ja es dirigeixen directament al consumidor final. Per exemple, un distribuïdor d'aliments cap a restaurant seria un B2C, però un distribuïdor d'aliments seria un B2B, és a dir, perquè ven a restaurants, que és una altra empresa, i en canvi el restaurant, a l'hora de vendre els productes al consumidor quan venen a menjar, seria un B2C. Doncs les dividirem en dos grans grups per tal de poder saber quina per nosaltres serà més interessant treballar, perquè el nostre públic segurament estarà allà. Les xarxes socials, potser alguns de vosaltres ja heu començat a treballar i realment són uns canals que requereixen molt temps a l'hora d'executar tasques, ja sigui per fer anuncis o per fer publicacions. Per tant, és important que centrem els nostres esforços en aquelles que realment ens poden generar aquest retorn de la inversió, on hi poden haver els nostres clients que realment el dia de demà poden utilitzar el nostre servei. Perfecte, doncs comencem. En cas que sigui una empresa més B2B, és a dir, una empresa més del sector empresarial, que oferiu els vostres serveis a altres empreses, la xarxa per excel·lència per donar-vos a conèixer i per trobar el vostre públic segurament serà LinkedIn o SlideShare. SlideShare
És aquella xarxa que hi podeu carregar presentacions i qualsevol persona les pot veure. Després, això, SlideShare està integrat dins de LinkedIn. I per què LinkedIn és la xarxa B2B per excel·lència? LinkedIn es coneix molt com un lloc per trobar feina. Molta gent si està buscant feina, sempre, ostres, no et dones d'alta a LinkedIn que trobaràs moltes ofertes. Això és completament veritat. Però, a més, a LinkedIn és un gran canal per generar oportunitats laborals i networking entre empreses, sobretot més industrials. Per què? Doncs perquè allà hi ha perfils molt d'autònoms, de comandaments mitjos intermedis, que fan moltes publicacions i donen a conèixer molt els seus productes i serveis. A més, LinkedIn, a part de tenir l'opció de tenir un perfil personal, també ens ofereix l'opció de fer una pàgina d'empresa, on qualsevol persona que estigui interessada en els nostres serveis allà hi pot anar veient totes les publicacions que fem. I clar, això és genial per quan volem anunciar qualsevol servei si som una empresa, sobretot industrial. A més, a part d'això, donar-nos aquesta opció, a LinkedIn, per exemple, també hi ha grups. Què volen dir grups de LinkedIn? Doncs són grups que són privats, on una persona, qualsevol persona pot crear, i allà es solen crear relacionats amb sectors o temàtiques concretes. Per exemple, imagina que sou fabricants de maquinària del sector de l'alimentació, doncs segur que hi ha grups de LinkedIn, ja siguin relacionats amb aquesta temàtica o amb fires del sector que es fan arreu del món que han creat aquests grups. I per què et poden servir? Doncs és un lloc, per exemple, abans d'anar a una fira on pots ja introduir i explicar els teus productes. Ja pots donar a conèixer el que explicaràs i així la gent ja coneix la teva marca abans d'anar a la fira. Doncs aquests espais, aquests grups, són genials per generar aquest networking i aquestes oportunitats laborals més aviat per a empreses del sector industrial. I finalment, el que us havia dit, el que podem fer també a LinkedIn, que és molt important, és fer anuncis. És fer anuncis que podem segmentar molt cap al nostre públic més objectiu. Per exemple, imagina que sou una empresa que us trobeu a la Catalunya central i voleu fer xerrades sobre el vostre nou producte industrial aquí a la Catalunya central per donar-lo a conèixer. Doncs a través de LinkedIn Ads, que és la plataforma d'anuncis de LinkedIn, podeu fer anuncis segmentant amb totes les característiques del vostre públic objectiu. Per exemple, podeu dir que voleu que el vostre anunci arribi a persones que es trobin a la Catalunya central, persones que siguin, per exemple, del sector de l'alimentació, persones amb càrrecs d'un cert grau de responsabilitat o no, o del Departament de Recursos Humans. Qualsevol característica, tot això ho podeu segmentar en els anuncis de LinkedIn. I per què ens serveix? Doncs perquè així els diners que invertim es veuran reflectits, aquells anuncis els veuran ben bé persones que probablement poden necessitar els nostres productes. Molt bé. Doncs això seria LinkedIn, que seria la xarxa per excel·lència, sobretot per a aquelles empreses més del sector industrial. Altres canals per a empreses del sector industrial, tot i que en aquest cas també ja són molt útils per a empreses més B2C, que ja es dirigeixen al consumidor final, seria YouTube o Vimeo. En aquest cas us parlaré més de YouTube perquè es coneix més. Amb aquesta xarxa social, que a vegades potser no la considerem com a xarxa social perquè sobretot estan enfocades a contingut audiovisual, també poden generar un retorn de la inversió molt gran per a empreses, ja siguin això, industrials o més comerços locals. Quina diferència hi ha? Doncs, per exemple, en el cas de ser una empresa més B2B industrial, YouTube la podem utilitzar, per exemple, per descriure processos de les nostres màquines, explicar com funcionen, ensenyar tours virtuals de les nostres instal·lacions. I tot això per què? Doncs per oferir un servei complementari a les necessitats del nostre públic. Imagina't que lloguem maquinària industrial. Ostres, doncs explicar en vídeos tutorials com funciona pot ser un gran plus perquè una persona prefereixi acabar utilitzant el nostre producte en comptes d'un altre. En el cas d'empreses més B2C, aquest canal també es pot utilitzar moltíssim per generar aquesta interacció i aquest trànsit cap a la nostra pàgina web. I això, per exemple, es pot fer a través de tutorials per explicar com funciona X servei o producte. Per exemple, en cas de ser alguna cosa més relacionat amb el món de l'alimentació, podem fer-hi receptes a YouTube. Podem fer vídeos ensenyant els nostres productes. És a dir, YouTube ens ofereix moltíssimes opcions per portar tot aquest trànsit cap a la nostra pàgina web.
Ja sigui això, en aquest cas, és una xarxa més tant en el sector més industrial com més comerços locals. I què és molt important tenir en compte? Al YouTube hi ha una eina que es diu TubeBuddy, que és una extensió de Google Chrome, si ho busqueu la trobareu, que us pot ajudar, per exemple, a optimitzar amb SEO els vostres continguts. Què significa optimitzar per SEO? Vol dir que aquesta eina diu una sèrie de paraules, de termes del vostre sector, o us els pot recomanar, que tenen unes certes cerques cada mes, per exemple, no? Doncs potser cada mes hi ha 10.000 persones que busquen com fer una truita de patates, per exemple. Doncs, ostres, si sabem que hi ha 1.000 persones cada mes que busquen com fer això, aquesta eina ens pot ajudar a tenir aquesta idea, a saber quanta gent busca aquest contingut i a saber com hem d'optimitzar aquest vídeo perquè el nostre vídeo arribi com més usuaris possibles. Per això, us la deixo aquí. Si voleu més informació ens ho podeu demanar, però és una eina que si voleu treballar amb YouTube perquè creieu que el vostre públic pot estar allà, us pot anar molt bé per deixar els vídeos ben optimitzats i arribar al màxim de gent possible. A nivell de xarxes, això també més B2B i B2C, perquè n'hi ha a vegades que, segons el sector, ens poden interessar pels dos, són Pinterest i Flickr. No sé si les coneixeu molt, però aquestes són eines molt conegudes en el món, sobretot de fotografies i imatges més creatives. Flickr és un gran repositori on moltes persones hi pengen les seves fotografies més d'àmbit professional i Pinterest és un espai on també s'hi pengen moltes imatges i que ens pot ser molt útil, per exemple, per ensenyar els nostres productes. Pot ser un espai on, per exemple, jo recomanaria molt en sectors de tèxtil i moda, perquè allà, per exemple, podem fer taulers agrupats de productes. A Pinterest podem ensenyar tots els nostres models, tot el que tinguem, i a través de posicionar-nos bé allà i d'ensenyar aquestes imatges, aconseguir trànsit cap a la nostra web. Clar, segurament, per exemple, potser tenim molt públic que utilitza Pinterest per buscar, per exemple, looks de moda o qualsevol cosa. Doncs, si ens troben allà, és més probable que després acabin visitant la nostra pàgina web i el dia de demà coneixen la nostra botiga. Clar, si no hi som, les persones que estiguin allà no arribaran mai a això, a la nostra web o botiga. Per tant, jo la recomano molt, sobretot en aquests àmbits, però també en els sectors industrials també es pot fer servir molt per penjar fotos d'imatges o de com queden productes, fotos de màquines, perdó, o com queden productes un cop acabat el procés de fabricació. També és una bona opció. A més, penjar fotos i imatges en xarxes socials com Pinterest indirectament també ens ajudarà molt a augmentar la nostra visibilitat a Google. Per tant, a nivell de recomanació, si sou una imatge que teniu, si sou una botiga que utilitzeu moltes imatges, Pinterest i Flickr us poden ser molt útils per donar a conèixer el vostre producte, però a la vegada per augmentar la vostra visibilitat en llocs com Google. Altres xarxes que us poden ser molt útils si sou això també tant empreses industrials com ja enfocades al consumidor final, per exemple, són Twitter i blogs. Aquestes, però, són xarxes socials que si feu servir perquè creieu que el vostre públic està allà, és important que les actualitzeu molt sovint, perquè són xarxes amb molta informació i molta actualitat i molt dinamisme. És a dir, generem publicacions amb molta interacció que realment es comparteixen molt o tots els esforços que hi destinem no acabaran de donar fruit. Per tant, si creieu que teniu molt contingut i moltes notícies per donar a conèixer, espais com Twitter poden ser molt importants. A més, allà, per exemple, també podeu fer anuncis, igual que com a moltes xarxes socials. A Twitter, per exemple, imagina't que teniu un producte, podeu segmentar, és a dir, podeu dir, doncs mira, vull que el meu anunci el veguin tots els seguidors de tal persona, o totes les persones que fan servir aquest hashtag, o totes les persones que tenen entre 30 i 50 anys i viuen a Barcelona. Tot això a Twitter també ho podem fer, és a dir, el que passa amb Twitter és que és una xarxa social molt dinàmica i amb molta actualitat, però a l'hora de fer anuncis ens permet segmentar molt i anar directament a aquell públic que ens interessa, sobretot pel tema aquest de podem fer anuncis de persones que segueixen a tals usuaris. Clar, això, per exemple, imagina que som, que venem productes sostenibles, doncs si hi ha referents o persones conegudes relacionades amb tema medi ambient o sostenibilitat, doncs podem fer anuncis
a persones que segueixen qualsevol persona coneguda en aquest àmbit. I és més probable que totes aquelles persones els interessi el nostre producte. Doncs això també seria una mica la gràcia de Twitter. Però i això, no? És un canal que recomanaria més si teniu molt contingut. Després també n'hi ha d'altres, com ara blogs, que blogs tant en podeu trobar per tot internet com dins de cada xarxa social, i en aquest cas són molt útils també per generar comunitat, per generar comunitat, trobar gent que té dubtes sobre els vostres productes o que volen més resposta i generar aquest espai de donar a conèixer i també crear marca personal. Aquestes xarxes també pots utilitzar per sectors industrials com ja enfocats al consumidor final, tot i que en la meva opinió no tant. També és cert que a nivell d'atenció al client es fa servir molt. És un lloc on avui en dia, a vegades més que trucar, les persones, si tenen crítiques o dubtes o problemes, ho diuen a través de Twitter. O sigui, si creieu que això també pot ser útil, també seria important fer-ho en un perfil. I una altra xarxa així per excel·lència, que és molt important i que a vegades ens n'oblidem molt i que per mi és d'ús obligatori per qualsevol negoci, ja sigui industrial o consumidor final, és Google My Business. Què és Google My Business? Google My Business, sabeu quan busquem una ubicació, per exemple, restaurant a Manresa, o restaurant a Girona, restaurant a Terrassa, que a Google Maps ens surten tots els restaurants que hi ha a tal lloc, o restaurant, o perruqueria, o el que sigui. Perquè passi això i perquè el nostre negoci surti, és molt important que donem d'alta la nostra fitxa d'empresa a Google My Business. I allà la deixem ben omplerta. Per què? Doncs perquè després quan algú busqui, per exemple, on comprar això o restaurants a Manresa, doncs, ostres, li surti el meu restaurant i ja des d'allà vegi les fotos del meu local, vegi si avui està obert o estem tancats. Imagina que no ho tenim ben actualitzat i ens diu que els dimarts estem tancats, però realment estem oberts. Ostres, doncs potser un grup de 10 persones que havia vingut avui a visitar Manresa haguessin pogut acabar al meu restaurant, però com que no ho tenim ben actualitzat, no han acabat venint. Clar, això ens pot fer perdre molts potencials clients. Llavors, la meva recomanació és això, aquest perfil de Google My Business, buscar-lo a Google, mirar si la vostra empresa està donada d'alta, si no, reclamar-la i treballar-la. I també molt important treballar-hi ressenyes, aquí, és a dir, amb el que diuen les opinions, la gent deixa moltes opinions en aquesta xarxa social, és molt important mirar-les, respondre-les. La meva recomanació és, encara que siguin crítiques negatives, sempre ser amable i cordial, intentar-ho respondre, intentar incentivar aquells usuaris més fidels a que deixin ressenyes. Tot això és molt important perquè 6 de cada 10 persones, segons les estadístiques de Google, miren les ressenyes i les crítiques d'altres usuaris abans de fer servir un negoci. Ostres, és molt important. Per tant, si tenim clients fidels que venen sovint, demanar que ens deixin ressenyes doncs són bones estratègies per, a la llarga, anar incrementant les visites. A més, a Google My Business també podem fer anuncis amb extensió. Per exemple, l'altre dia vam optimitzar una immobiliària d'aquí a Manresa, vam optimitzar la seva fitxa i ara, per exemple, és la primera que surt quan algú busca immobiliària a Manresa. Si us hi fixeu aquí a Google, seria la primera que t'apareix a nivell d'ubicació. Ostres, doncs, realment, optimitzar un perfil de Google My Business ens va servir molt perquè ara, si cada mes hi ha 100 persones que busquen immobiliària a Manresa, la majoria de persones acabaran visitant la meva web abans que una altra. Doncs això és molt important per atreure moltes visites. A més, això, aquí a Google Ads, a Google My Business, a Google Maps, també tenim l'opció de fer anuncis. En aquest cas, en aquesta imatge no es veu, però hi ha sectors que podem fer anuncis perquè quan algú busca, per exemple, hotels a Girona, doncs el meu hotel surti el primer. També podem pagar per fer això. I per què em serveix? Doncs per això, per sempre portar aquest trànsit més a la meva web i donar-me a conèixer més i augmentar la visibilitat. Molt bé, tot això serien aquest grup de fins ara més xarxes B2B i B2C, és a dir, que tant poden ser útils pel sector empresarial com quan hi ha industrial, com quan hi anem cap al client final. I després n'hi ha unes altres que són més B2C, que ja és més enfocades a si teniu un negoci que us dirigiu al consumidor final,
que podeu utilitzar. Per exemple, aquesta, que seria molt utilitzada sobretot en el cas d'hostaleria i restauració, serien xarxes com TripAdvisor o Tenedor. És allò que us deia, no? Moltíssimes persones, abans de fer servir qualsevol web o servei, o restaurant o hotel, sempre ens agrada molt saber què han dit els altres, no? Te'n vas de viatge i mires sempre les crítiques, aviam què han dit d'aquell hotel, si hi ha molt soroll, si està net, no? Tot això ho mires a les crítiques. Doncs, tenir un perfil a llocs com TripAdvisor també serà molt important. Perquè, per exemple, a TripAdvisor, el perfil el puc crear jo, però si no un altre usuari que ha vingut al meu restaurant també el pot donar d'altre. Per tant, ser jo qui crea aquest perfil i qui sap les crítiques que hi ha, tant bones com dolentes. També, per exemple, quan algú fa una crítica bona, doncs, ostres, donar les gràcies i dir que esperem que torni un altre dia, a tots també ens agrada, no?, aquesta amabilitat. Doncs tot això també són coses que podem fer servir per tenir en compte i per treballar i per augmentar aquesta fidelització amb els nostres usuaris. I finalment, de xarxes B2C per excel·lència o que són més conegudes, també les he volgut deixar pel final perquè a vegades, quan comencem un negoci, sempre parlem molt de «ostres, fem servir Facebook o Instagram». Sí, són xarxes socials que hi pot haver molt el nostre públic i ens poden ajudar molt a incrementar aquest trànsit a la nostra web o botiga, però també us volia explicar que n'hi ha moltíssimes més que realment potser el nostre públic està allà, no? Sobretot depèn del sector. En aquest cas he agrupat Facebook i Instagram, això seria el xat de Facebook i WhatsApp, perquè és tot d'una mateixa empresa. És a dir, com Google i YouTube és tota la mateixa empresa, Facebook, Instagram i WhatsApp també. Per tant, és molt important tenir això en compte quan treballem estratègies, perquè, per exemple, no podrem crear un perfil d'Instagram i fer anuncis bé sense tenir una pàgina de Facebook. O si volem fer anuncis a Instagram, ens serà molt útil fer-ho des del Facebook Business Manager, que és una plataforma d'anuncis molt còmoda per fer anuncis, ja sigui a Facebook o Instagram. Per això m'agrada explicar-ho tot agrupant, no? Aquestes xarxes socials són per excel·lència sobretot això, quan anem cap al consumidor final. És cert que entre Facebook, Instagram i WhatsApp hi ha moltes diferències. Per exemple, a Facebook, persones de més de 30 i 40 anys l'utilitzen més, en canvi Instagram és més utilitzat per persones més joves. Però no té per què. A vegades, per exemple, depèn una mica del sector. La meva recomanació és que analitzeu bé què fa la vostra competència, quines xarxes socials utilitzen més i després mirar si realment us pot sortir a compte perquè allà hi pot haver el vostre públic. Quin és l'avantatge de Facebook i Instagram? Doncs Facebook i Instagram hi podem tenir perfils personals, però també hi podem tenir perfils d'empresa. A Facebook podem donar d'alta una pàgina d'empresa, per exemple, que ens permetrà informar sobre els nostres serveis i productes i serà a través de la qual podrem fer anuncis. I Instagram igual, no? Podem tenir perfils personals, però també podem tenir perfils professionals, a través dels quals també podrem fer anuncis, podrem saber resultats i analítiques de quantes persones han vist les nostres publicacions. Això si aneu a configuració i ajustes és molt fàcil a Instagram canviar de perfil personal a professional. El tema és que quan és professional, per exemple, és públic i no es pot fer privat, però és això, podreu tenir un mínim de dades de, per exemple, quanta gent ha vist les vostres publicacions o quanta gent s'ha arribat a través dels hashtags. Doncs tot això, en perfils professionals es pot saber. I quin és també el que ens pot servir molt xarxes com Facebook i Instagram? Doncs que podem segmentar molt quan fem anuncis, molt. És a dir, quan fem anuncis en aquestes plataformes, sobretot des del Facebook Business Manager, que és la plataforma de Facebook per fer anuncis, totes les xarxes socials tenen una plataforma enfocada a persones que hi fan anuncis. I com podem segmentar aquestes xarxes socials? Doncs per objectius, per exemple, podem dir, mira, avui que, per exemple, som una botiga de menjar per animals, tenim menjar per gossos, gats i ocells, per exemple. Doncs podem dir si, per exemple, aquell anunci que jo estic fent és per generar vendes, perquè anem directament al consumidor final que volem que compri el nostre producte o perquè volem donar a conèixer la nostra marca. Potser hem creat una botiga nova a Terrassa i volem que la gent sàpiga on estem, quins productes oferim.
doncs també podem fer anuncis enfocats a generar marca o branding. Però a part de tot això, també hi ha molts temes més que podem segmentar, no? És a dir, quan jo faig anuncis en xarxes socials com Facebook o Instagram, puc dir doncs vull que els meus anuncis arriben a persones que viuen a Girona o que estan de visita a Tarragona o que venen sovint a Lleida. Tot això també ho puc fer. Perquè, doncs, per exemple, si oferim activitats turístiques, doncs clar, m'interessarà que els meus anuncis arribin a turistes, persones que venen de visita a aquell poble o ciutat. Doncs tot això, a través de les xarxes socials, també ho puc dir. I després Facebook ensenya els meus anuncis, o Instagram, només en aquelles persones que estan de visita i de turisme. Però a més els hi puc dir, ostres, vull que arribi persones que estan de visita, però que tenen entre 20 i 40 anys. I que són, no sé, homes o dones, per exemple. Em vull enfocar a persones que parlen anglès, perquè sé que, per exemple, venen molts turistes anglesos. Això es pot fer tant, per qualsevol sector. Si som una empresa que hem menjar per animals, doncs segmentant persones que viuen, per exemple, al nostre voltant, a la nostra ciutat, que tenen gossos, que tenen gats, que busquen aquella qualitat-preu del producte, aquest tracte personal, tot això també ho podem segmentar. Però, a més, també podem saber quin grau d'educació tenen. Imaginem que som unes residències universitàries que oferim allotjament per a universitaris. Ostres, doncs puc segmentar per persones que són estudiants. O si, per exemple, amb tipus de relacions que estan també ja siguin persones solteres, divorciades, en una relació que fa un any que s'han casat, tot això ho podem segmentar a les xarxes socials. Però no només característiques a nivell de demografia, sinó també a nivell d'interessos. És a dir, si són persones interessades en esports, en qualsevol tipus d'esport, en bici, en bàsquet, en béisbol, tot això també ho podem segmentar. I això en tot, en tema de compres, aficions, menjar, si els interessa els restaurants de menjar mexicà, també. I també si són persones que se'n van de viatge, tornen. Si d'aquí poc serà el seu aniversari, imagineu que voleu fer una oferta per persones que el pròxim mes és el seu aniversari. Doncs Facebook també, clar, a Facebook tots hi posem la nostra edat, posem quin dia vam néixer. Per tant, Facebook sap quan és el nostre aniversari. Així que si volem fer anuncis dient, per exemple, per les persones que durant aquest mes fan anys, doncs també podem fer anuncis així. És a dir, podem fer anuncis no només molt concrets, sinó també molt originals, coneixent tot això. I finalment també hi ha un altre punt, que això ja és quan has fet uns quants anuncis, que ja és un pas més, que és que Facebook i Instagram ens permet fer anuncis en públics personalitzats i similars. Què vol dir? Doncs imagineu que jo porto mig any fent anuncis. La meva web va recollint dades de les persones que fan anuncis. De les persones que compren productes, no? Doncs totes aquestes dades que es va recollint, jo el dia de demà li puc dir a Facebook, mira Facebook, de totes aquestes persones que m'han comprat, busca'm tu sol persones que siguin amb interessos similars i ensenya-li els meus anuncis. Per què? Perquè serà més probable que el dia de demà m'acabin comprant. I així jo ja no ho tinc que fer i Facebook més o menys ja m'ho fa mig. Però això ja és quan tenim més dades i més informació sobre els nostres clients. La meva recomanació és que primer comenceu amb segmentant normal segons els interessos dels vostres clients. Com diferenciar-te? Finalment, en aquestes xarxes socials hi ha 3 coses que heu de tenir molt en compte. D'una banda, important conèixer que existeix Instagram Shopping, no sé si ho veieu molt bé, però Instagram ens dona l'oportunitat de, per exemple, en aquest cas, aquesta botiga de roba, etiqueta, per exemple, posa models o fa fotos dels seus productes i ell pot etiquetar el preu directament. Per tant, si el meu usuari visita el meu perfil d'Instagram, doncs ja veu el producte, veu quan val i el producte que és, i pot clicar, anar directament a la meva web i ja comprar-lo. Clar, que directament des d'Instagram clients ja en puguin comprar és genial per facilitar aquest augment de possibles vendes o de possible trànsit a la meva pàgina web, perquè ja li poso l'abast. Tot i així, per tenir aquesta opció d'Instagram Shopping és important que es venguin productes directament des de la pàgina web, perquè si no, no es pot fer. Però, en cas que tingueu una web online, que veneu productes a través d'ella, és important conèixer aquesta opció perquè realment us pot anar molt bé a l'hora d'ensenyar productes.
Si no teniu una web online, però és molt important que coneixeu que ara Facebook ha creat Facebook Shops, que de moment només ho han creat aquest mes i ho han presentat als Estats Units. Suposo que d'aquí poc ja arribarà cap aquí. Què és Facebook Shops? Doncs si no teniu una pàgina web, igualment ara podreu carregar tots els vostres productes en un catàleg de Facebook i que les persones hi comprin directament des d'allà. És a dir, no ens caldrà que les persones vagin a cap pàgina web per comprar els productes quan entrin a Facebook. Per tant, jo des d'allà, doncs, imagina't, no? Això, doncs, venc roba, doncs, o sabates, no? Posem sabates. Puc penjar totes les meves sabates al catàleg de Facebook i els meus seguidors ja quan el veguin ja poden comprar directament. A més, a part d'això, també podré fer anuncis, imagina, d'aquell catàleg i, clar, directament podré com anunciar la meva botiga online al públic que realment m'interessa, segmentant amb totes aquestes característiques que us comento. I finalment, una altra que no us he explicat molt, però que a nivell personal crec que és molt útil per comerços locals, perquè crec que pot diferenciar molt de grans empreses, és WhatsApp Business. Per què? Doncs perquè és un tracte molt personal que, és un recurs que ens ofereix WhatsApp per oferir aquest tracte més personal que tenen els comerços locals, no? Jo crec. Instal·lant WhatsApp Business podem fer que les persones... És una manera, és com tenir un WhatsApp al nostre mòbil, però per a empreses. Què ens ofereix? Doncs, per exemple, ens permet fer llistes de clients i organitzar-les als WhatsApps, no? I, per exemple, si som un restaurant i fem esdeveniments, doncs podem tenir llistes de clients, per exemple, persones que no sé, amb un públic més familiar o persones d'un públic més nocturn. Doncs després, si volem anunciar el nostre esdeveniment a WhatsApp, clar, ja els hi podem dir directament a aquell públic nostre a través de WhatsApp. També tot això ens permet automatitzar respostes, no? Doncs a través del WhatsApp, si una persona ens contacta perquè ho ha vist a la nostra pàgina web, que tenim WhatsApp, i vol clicar per demanar més informació, podem automatitzar missatges, com per exemple dir moltes gràcies per posar-te en contacte amb nosaltres, en menys de 24 hores resoldrem la teva necessitat, no? Per exemple. És molt important, però, tenir en compte que si feu WhatsApp i teniu moltes visites, pot ser que realment us generi molta feina. Per tant, és important valorar si us pot ser d'interès o no i si us cal un telèfon només per l'empresa. Però a nivell d'això, per comerços locals, crec que pot ser molt útil. A nivell de fer llistes i enviar molta informació als vostres clients, com a recomanació, és sempre fer-ho puntualment, és a dir, no fer-ho molt sovint, perquè si no una persona, clar, si jo cada dia rebo un WhatsApp al final d'una botiga, potser l'acabo bloquejant, no? Si no és un servei o un producte que necessito cada dia. La meva recomanació és que ho feu d'una forma organitzada, puntual i quan creieu que realment pot ser d'interès pel vostre públic. Molt bé, per tant, per què fer servir les xarxes socials? Doncs per mi són útils per tots els autònoms. Les podem utilitzar per fer vendes, arribar a nous públics, segmentar i anar directament a aquell públic que m'interessa. I a més, no només això, sinó que ho podem fer amb molt poca inversió, no? A vegades a Facebook, posant 20 euros o 30, podem realment arribar a molt públic, sobretot quan és més de caire local en ciutats o pobles més petits. Perquè, clar, amb pocs diners, en un moment arribes a moltíssima gent i és ben bé aquella que li interessa. Per tant, la meva recomanació és que ho feu. Sobretot, quan feu tot això, quan fem estratègies a xarxes socials, és molt important prèviament haver definit el nostre objectiu, no? És important conèixer si el nostre objectiu, per exemple, és donar a conèixer una marca, no? O arribar a nous públics. Si estem fent una publicació perquè volem arribar a nous públics, haurem de fer unes estratègies concretes que si, per exemple, volem generar vendes o conversions. En aquest PowerPoint us he deixat tot de les estratègies que podeu fer en cas de, per exemple, si voleu donar a conèixer la vostra marca, augmentar les vendes o generar aquestes vendes o conversions o generar fidelització. Què entenem com a fidelització? Doncs fer que aquells usuaris que ja ens han comprat o ja ens coneixen segueixin interessats pels nostres productes. Doncs aquí també us he deixat una sèrie d'estratègies que podeu fer o tenir en compte pels vostres negocis per augmentar aquesta fidelitat amb el vostre client i generar aquest tracte. I finalment, ja per acabar, la cirereta del pastís del món del màrqueting digital, sobretot ja sigui de xarxes socials o qualsevol altra,
és que ho podem analitzar tot. O sigui, podem saber tots els resultats de les nostres accions i les podem mesurar. I per què em serveix saber els resultats de les meves accions? Que es pot fer en qualsevol xarxa social, ja sigui LinkedIn, Twitter, Facebook, totes ho podem mesurar. Per què em serveix? Doncs no només per conèixer com és la gent que em segueix i que li interessen els meus productes, sinó per millorar els resultats, no? Potser ens pensem que publicar a la nit les nostres publicacions és molt útil, però potser ens n'adonem analitzant que quan la gent va a la feina amb tren o amb metro cada dia a les 8 del matí és quan visiten més la meva web perquè és quan els va millor. Ostres, això si no ho analitzem no ho podrem saber, no? Doncs la meva recomanació és que sempre quan feu una estratègia de màrqueting digital analitzeu tots els resultats per optimitzar i millorar sempre constantment. Per tant, el màrqueting digital no té sentit si no ho podem analitzar tot. I això és tot. Espero haver-vos aclarit una mica per què són tan importants les xarxes socials, quina pot ser útil pel vostre negoci i la importància de segmentar perquè les eines ens ofereixen aquesta oportunitat, doncs aprofitem-la. Molt bé, Gemma. Fantàstic, Tenim unes quantes preguntes, si et sembla te les vaig fent a poc a poc. Mira, hi ha una que ens pregunten sobre LinkedIn. És una empresa multinacional i pregunta si el més adequat és tenir una pàgina corporativa de l'empresa i si és així, a l'hora de tallar els equips, l'equip humà, quina és la millor opció per diferenciar entre la posició de director general o de general manager d'una de les plantes. Suposem que és una empresa que té diferents plantes distribuïdes per al territori. Quina seria la millor estratègia? I, evidentment, pregunten, diu, i dono per fet, ella mateixa ho dona per fet, que es vincularien al perfil d'aquestes persones, al perfil de la pàgina. Sí, a mi, si ho he entès bé, primer de tot, a nivell de pàgina d'empresa, la meva recomanació és si podeu, fer una sempre. És molt fàcil de crear una pàgina d'empresa a LinkedIn. Es pot fer des de qualsevol... Per crear una pàgina a LinkedIn necessites un perfil individual i després ja la pots crear sense cap problema i va molt bé per generar marca i per dur trànsit a la web, sobretot si som una empresa industrial. A nivell de com és la millor manera de posar el càrrec, que no hi ha una solució, no hi ha un nom que serveixi, la meva recomanació seria que miréssiu molt com ho fa servir la competència, com ho té l'altra gent del sector, i també que el vostre perfil, on hi poseu el nom del càrrec, ho feu en diversos idiomes. LinkedIn t'ofereix l'opció de tenir, per exemple, un perfil en castellà, un perfil que es pugui veure en anglès, és a dir, en diferents idiomes. Per tant, després ho podeu posar diferent i qualsevol persona ho pot veure, parli l'idioma que parli. I això, i després relacionar-ho amb l'empresa, quan tu et crees una pàgina d'empresa, després cada persona dins del seu perfil personal, si posa que treballa en aquella empresa, ja se li vincula automàticament. Molt bé. Gemma, no sé si hem donat resposta, Sílvia, a la teva pregunta. Deixava un matís de la pregunta que feia la Sílvia, és que d'alguna manera que apareguessin les dues persones, els dos càrrecs, amb la mateixa... que siguin visibles igualment, per igual, que no... Hi ha alguna opció o... Dins la pàgina d'empresa o... Sí. Sí, bueno, no, és que, o sigui, dins la pàgina d'empresa no hi ha ben bé un lloc on tu hi puguis posar les persones de l'equip, sinó que perquè tu puguis veure les persones d'aquell equip ho ha de tenir cadascú individualment al seu LinkedIn personal. Perfecte. Vale, mira, ara ens fan algunes preguntes, mira, perquè estan fent algunes sobre temes concrets. Mira, anem per la primera. Google My Business. És útil per una empresa de serveis, com per exemple traduccions? Molt útil. És a dir, Google My Business és de Google, no? I quan una persona, per exemple, busca empresa de traduccions a Barcelona, si jo tinc el meu perfil de Google My Business, és més probable que la visibilitat dins de Google m'augmenti. Si no tinc aquest perfil donat d'alta, costarà més que tingui més visibilitat en comparació d'altres que sí que ho tenen. Molt bé. Sobre Telegram. Ens pregunten què n'opines
En quant a seguretat, confidencialitat, etc. Què en creus? Què en penses? O sigui, la meva opinió és que a dia d'avui és molt similar que WhatsApp. O sigui, WhatsApp també ha de fer un gran treball per encriptar molt les dades i crec que és bastant semblant. Tot i que Telegram, pel que es diu, n'hi ha una mica més. La meva opció és Telegram també és molt útil si creieu que el vostre perfil pot estar allà, però realment no és tan utilitzat com WhatsApp, sobretot quan ens volem comunicar més de tu a tu perquè som una botiga. Però allà la diferència és que, per exemple, pots crear grups i si ets una persona, no? Que, per exemple, una llibreria, que fas articles d'opinió o vols dir nous productes, és una manera de tenir un canal i anar anunciant novetats, per exemple. Molt bé. Sobre Instagram, un parell de coses. El fet de fer publicacions, no anuncis, té algun cost? I alhora també preguntar-te si a Instagram es pot fer reserves a través d'Instagram. Vale. Publicar normal, és a dir, quan publiques tu el teu mur, quan et crees un usuari i publiques, és totalment gratuït. Què passa? Que la gent que et seguirà en aquest perfil sense fer anuncis és només la gent que ja et coneix, no? Et costarà una mica anar-te donant a conèixer. Quan fas anuncis és més fàcil arribar a aquelles persones que a dia d'avui no et coneixen. Ara, també hi ha altres estratègies, no? Com per exemple, doncs, fer continguts de qualitat i que es comparteixin molt, perquè així també et dones a conèixer, no? Sí que, per una banda, no, això es pot fer tranquil·lament sense cap cost, és totalment gratuït. I l'altra pregunta era, perdó? Requisits per vendre a Instagram, per fer reserves a través d'Instagram, a part de posar la web i la biografia. Vale, quan tu et crees un perfil d'empresa, és això, no? Te l'has de donar d'alta com a empresa, que si teniu el mòbil obert, és molt fàcil, només cal anar a configuració i allà ja ho veureu que et diu canviar a business o canviar a perfil d'empresa. I després allà ja et donarà com uns camps que tu pots obrir, com per complir. Com per exemple el teu telèfon, el teu e-mail, que et truquin directament o que trobin la teva ubicació. Tot això, Instagram automàticament, a la que et crees un perfil d'empresa, ja t'ofereix aquest camp. I després, a la teva biografia ja es veu en format botó. Molt bé. Ens pregunten sobre algun banc d'imatges gratuït. Vale, de bancs d'imatge gratuïts jo en coneixo molts, en coneixo dos de principals, però n'hi ha diversos. N'hi ha un que es diu Unsplash, per exemple, UN Splash, que funciona molt bé, vull dir, allà n'hi ha moltes i són gratuïtes, i n'hi ha un altre que també es diu Pixabay, que també és molt conegut, que allà hi ha tant imatges gratuïtes com pots pagar per tenir-ne més. És a dir, n'hi ha de gratuïtes que pots fer servir lliurement o després pots pagar X quantitat de diners i tenir-ne 30 més de gratis que normalment no són tan lliures. Són lliures per pagar. Molt bé. Mira, una pregunta que aquesta crec que... A veure, diuen que has explicat el tema de segmentació, però realment com s'ha de fer? Diu, si poguessis fer un exemple pràctic, però molt curtet, senzillet i... Compartint la pantalla. Vale, aviam un moment que... Jo, si voleu, en un moment us ensenyo, per exemple, a Facebook com es pot fer. Si et sembla bé, Núria? Sí, hi ha diverses preguntes, ho dic. Vale, si vols mentre també me'n fem d'altres i deixa de compartir un moment que ho obro. Em pregunten, per publicitar una franquícia d'alimentació, quina xarxa és millor? Quina recomanes? Franquícia d'alimentació, eh? Sí. La meva recomanació en aquests casos és Google My Business, sí o sí, sobretot. I després Facebook, Instagram i WhatsApp en funció una mica del públic, no? És a dir, però aquestes dues sobretot. Google My Business, Facebook, Instagram. Perfecte. Mira, tenim aquí una persona que voldria participar. Si et sembla, li faig la... A veure, perdona un momentet. Jo mentrestant La Cèlia vol fer-nos una pregunta. A veure, Cèlia, endavant. Cèlia? Hola, Cèlia? S'ha activat el micro. Continuem amb les preguntes. Veig que la Cèlia no ha activat el micro. Vale. Podem facilitar el pagament via telèfon? Dona confiança? Pagament via telèfon a nivell de
Sí, vull dir, si fem servir les plataformes normals, ja sigui a través de la web o Facebook, sempre garanteixen, vull dir, dia d'avui la majoria ja garanteixen molt la seguretat. Perfecte. A veure, mira, sobre la primera pregunta, la pregunta aquesta que hem fet de LinkedIn, diu que no li queda clara. Diu, tenen un director general de grup i un general manager planta de Mèxic. Si vinculen amb dues posicions de la pàgina del grup, els càrrecs quedarien igual. Diu, quines opcions tenim per distingir qui és realment director manager del grup i l'altre de la planta de Mèxic? O sigui, el tema és que cada persona això... Aviam, espera, que mira, ho ensenyaré millor, aviam si així m'explico millor. Perfecte. Ara, ho estic obrint tot, perquè... Vale, per exemple... Vale, quan tens una pàgina d'empresa, començo amb aquest de LinkedIn per tancar i després me'n vaig a l'exemple de Facebook. Molt bé. Anem a compartir. Vale, per exemple, no? Això és la pàgina de Love Marketing, no? Que és on treballem. Llavors, imagina't que volem veure tota la gent que treballa aquí, no? Posaré View as Member, que és com ho veuria qualsevol persona. Hem d'anar aquí i veure tots els treballadors. I després aquí cadascú té el seu càrrec a la seva manera dins del seu propi perfil. Sí? És a dir, per exemple, jo tinc SEM Specialist, no? Doncs aquest seria el meu. Per això cadascú es posa el seu dins del seu propi perfil personal. I jo, per exemple, dins del meu perfil personal ho tinc així. Per tant, tothom ho pot veure així. Però és com cada persona s'ho posa dins del seu perfil. Sí, no sé si m'he explicat bé. Vale, de moment crec que sí. Vale. Més preguntes. Si vols fer un moment el del Facebook. Perfecte. Vale. Quan feu anuncis de Facebook hi ha dues opcions, no? Una opció seria fer directament, és a dir, quan tu tens la teva pàgina d'empresa, això és una pàgina d'empresa, aquí on diu promocionar publicació, la meva recomanació és que al principi, quan ho feu així, no? Feu una publicació i després la promocioneu. I després vas aquí, fas promocionar publicació i pots anar segmentant, no? Per exemple, doncs, vull arribar a més persones o vull que la gent m'enviï un missatge per privat. Doncs pots dividir en aquests objectius, no? En aquest cas, com volem que sigui la meva audiència? Doncs aquí puc segmentar, no? Per exemple, homes o dones, l'edat que vull que tinguin, el país o el lloc on vull que visquin. Aquí em surt als Estats Units automàticament, però si jo volgués posar, per exemple, Lleida, doncs també ho podria fer, sí? Després Lleida i persones que es troben a més de 40 quilòmetres de Lleida o persones que es troben a 15 quilòmetres de Lleida, no? Imagina't que ho faríem més lluny. Doncs seria una opció. I després una altra opció és explorar tot el tema d'interessos que us deia, no? Doncs datos demogràficos. Per exemple, educació, doncs no sé. Any que es van graduar de la universitat, mira, això ara també es pot posar, és bastant nou. Altres coses, per exemple, si són pares o mares, doncs tot això també es pot posar i dir quina edat tenen els seus fills. Imagina't que veurem material escolar, no? Per nens de primària. Clar, no podem fer anuncis directament amb nens de 8 anys, ho hem de fer segurament amb pares o mares que tenen fills d'aquesta edat. Doncs aquí ho podríem segmentar. Per exemple, per interessos, doncs, què els agrada a l'hora d'entretenir-se? Música, lectura, doncs tot això també ho podem segmentar aquí. Després ho guardaríem, posaríem quants dies volem que duri la nostra promoció i quan hi volem invertir i ja està, i promocionaríem aquella publicació. I això seria un exemple de com fer-ho. Si no, hi ha una altra opció que seria el Facebook Business Manager, que la podeu trobar aquí, si busqueu a internet. I és com la plataforma, si entreu aquí us sortirà tot i és ja la plataforma una mica més professional per fer anuncis. La meva recomanació és, si esteu començant, per exemple, a Facebook o Instagram, ho feu d'aquesta manera com us he explicat, perquè al principi per agafar-li una mica de truco i això és molt millor. I Instagram es faria igual, sí? I això. Molt bé. Espero que això hagi ajudat amb algun dels assistents a poder... Cada canal és una mica diferent. LinkedIn has d'anar directament a la plataforma, per exemple, per fer-ho, que cada xarxa és una mica un món, però a nivell general tot es funciona més o menys igual, no? Mira això, promocionar, segmentar i endavant.
Perfecte. Una pregunta, saps si Facebook Shop també s'endú un percentatge dels productes que vens? Quin model de negoci té? No, encara no ho sé gaire perquè és molt nou, va sortir això la setmana passada, però no, això no us ho puc, em sap greu, no ho puc confirmar encara, però ho dubto bastant. Perfecte. Anem a veure, una altra que ens estan fent moltes preguntes, Sí, cap problema. Estic intentant d'anar ràpid i intentar... Alguna publicació o tutorials de diferents eines d'anàlisi? Tutorials de diferents eines d'anàlisi. Que ho ensenyi o que digui exemples? Que diguis, no, comenta algun, si hi ha alguna. No, o sigui, per mi és d'anar directament a la plataforma en si, És a dir, per exemple, doncs, us torno a compartir un moment a la de LinkedIn, aviam si la tinc coberta. És, per exemple, quan estàs a una pàgina de LinkedIn, ara, des de... Si, per exemple, des de LinkedIn mateix, tu pots saber les teves analítiques. Si us hi fixeu, aquí em diu Analytics, dins de la meva pàgina. I puc saber, no sé, en els últims mesos, quantes impressions han tingut les meves publicacions, quants clics han tingut, quantes persones ho han compartit, no? Doncs tot això ho puc saber directament des d'aquí. És a dir, cada eina ja té la seva. Facebook també té la seva, no? Doncs, per exemple, a la pàgina de Facebook, si volem saber estadístiques, aquí, estadístiques. I, bueno, s'ha de saber una mica com va i no s'encarrega gaire, però aquí també podríeu tenir tots els resultats de la vostra pàgina, comparar-ho amb el temps, saber quantes persones han posat me gusta, quants nous seguidors heu tingut, quants us han deixat de seguir, perquè sempre hi haurà algú que us deixarà de seguir, és normal. Tot això ho podeu saber. Sí? Molt bé, Gemma. Perdona, és que se m'ha anat una mica... He tingut una caiguda de la connexió, disculpeu, Disculpeu. Aquestes coses de les tecnologies ja sabem. Em pregunten quina és la xarxa social principal per la qual haurien de començar per tenir una botiga online. Poso-vos complicada la resposta, oi? Sí, si tenim una botiga online, si tenim una web que hi venem productes, la meva recomanació és, si és productes que anem al consumidor final, que una web online normalment és per això, Google My Business és molt important, i després jo començaria això, Instagram o Facebook, perquè realment a dia d'avui és on hi ha molta gent. Ara, si creiem que al nostre públic li pot interessar molt, per exemple, el contingut audiovisual, no ens n'oblidem de YouTube, perquè també funciona molt. D'acord. O sigui, entenc que en funció d'on tinguem el nostre potencial client, no? Exacte. La meva recomanació és això, analitzar molt què fa la gent del sector també, perquè normalment si ho fan també és perquè funciona. Però és això, no? Mira, una mica, clar, també Instagram va molt bé perquè hi ha molta gent, però potser n'hi ha tanta que ens costa més, no? Doncs, bueno, mira una mica. I a Instagram o posem anuncis o no hi ha manera de generar tràfic cap al nostre perfil? No. Si voleu que us linkin, és a dir, allò que a vegades hi ha... Per exemple, algú posa una història, que és allò que veiem quan anem passant, per poder anar directament cap a una pàgina web, abans hi ha dues opcions, o tenir més de 10.000 seguidors, em sembla, si és que ara no ho han augmentat, però això, clar, costa d'arribar-hi, o pagar. Quan fas anuncis sí que pots fer que després les persones cliquin a la publicació, si no, no pots dur tràfic a la web. Molt bé. A veure, una de les coses que hem comentat, poder jo no t'he fet bé la pregunta i ara poder... Diu, a través d'Instagram hi ha alguna manera de fer reserves a través d'una publicació, d'un post? Que et reservin, per exemple, directament, que algú cliqui i reservi una taula al teu restaurant. Ha de ser pagant i se n'han d'anar a la pàgina web, si no... És a dir, pots fer que et truquin, això sí, és a dir, pots vincular el teu perfil i que després et truquin, però directament, ara mateix no. Vale, Jordi, crec, no sé si t'hem donat resposta ara. D'acord, gràcies. Mira, hi ha una empresa que és una filial estrangera, aquí a Barcelona, i tenen un perfil de LinkedIn, però és del mercat general. Recomanes obrir una pàgina pel nostre mercat? És a dir, per exemple, una per cada país, no? Aquí hi ha diferents empreses que fan servir diferents estratègies.
La meva recomanació és, si es pot agrupar tot en una pàgina, perfecte. Però, clar, en el cas que, per exemple, imagina't, no sé si es comuniquen en anglès, per exemple, normalment és el més habitual a nivell internacional. Si creieu que el vostre públic d'aquí també ho pot entendre en anglès, jo ho faria en un idioma. Però si creieu que fer-ho en castellà o en català pot ser molt més útil perquè podeu arribar a un públic molt més concret, em faria d'altres i ho faria diferent per cada país. Però que després també costa no tenir més seguidors perquè els tens com una mica repartits. És valorar una mica els pros i els contres. I si no, a vegades, una altra opció també és fer dins d'una mateixa publicació de la pàgina en 2 idiomes. Es veu més llarg, però també és una opció en cas de no voler fer més pàgines. Molt bé, no sé si hi ha més preguntes, si no et llenço l'última. Em donen les gràcies per la resposta. Perfecte, merci. I no sé si hi ha alguna més, si no et pregunten, si no sé on tinc el meu client potencial, què faig? M'haig de donar d'alta a totes les xarxes? No. Donar-te d'alta a totes les xarxes, per mi, pots perdre molt temps i molts esforços i molta energia i no poder invertir temps en totes correctament, no acabem sabent quina funciona millor, no? La meva recomanació és sempre quan comencem a dissenyar una estratègia de màrqueting i volem saber què és el millor canal per comunicar-nos, és fer una anàlisi de la competència. És a dir, d'una banda, mirar què està fent una altra gent, no només potser la botiga que tenim, si venem menjar a la botiga que tenim 2 carrers més amunt, sinó que fan moltes altres ciutats o pobles semblants. Després també buscar a internet i mirar què n'opina la gent i què diuen en diaris, en revistes, mirar. Per mi és analitzar primer i després ens serà més fàcil tenir una idea d'on és més probable que hi sigui. I una altra opció, també, si tenim clients que venen a la nostra botiga, doncs preguntar-ho. Preguntar si els agradaria, per exemple, que anéssim publicant les novetats a Instagram o si els agradaria que quan ens arribés o féssim un esdeveniment els enviéssim per WhatsApp. També ho podem anar preguntant i fem això, com un estudi de mercat i després ens serà més fàcil fer una estratègia. Molt bé. Pots repetir el nom dels bancs d'imatges que has posat? Els he escrit al xat, també. Al xat, molt bé. El xat ho troba. Ho trobeu al xat, d'acord, Jordi? El xat he escrit allà, si no ho trobes, ens ho comentes. I ja per acabar, veig que no tenim de moment més, ens fan una reflexió. Realment, diu, el més complex de tot és crear el contingut. Diu, hi ha algun sistema, alguna manera perquè el contingut es pugui crear més ràpid i més atractiu? El contingut que oferim, per exemple, és a dir, hi ha eines com, per exemple, aquests directoris que us he donat, que com a mínim a través d'imatges més genèriques us poden servir. Hi ha eines com Canva, no sé si ho coneixeu, però és una eina que et permet fer, per exemple, cartells per anunciar coses d'una forma més fàcil, ràpida i còmoda. Si, per exemple, canvieu els horaris i voleu fer una imatge, això, no? Abans hi havia com es diu, el GIF, aquestes plataformes senzilles d'imatges. Ara hi ha el Canva, que si voleu també us l'escriuré aquí al xat, que és això, una eina que et permet fer dissenys molt ràpid. Però per la resta sí que tot s'ha de fer directament. Les fotos del producte i tot això s'ha de fer a la web. Vale. I ara tenim... Perfecte. I ara tenim una persona que vol a l'Emili, ara li dono veu. A veure, Emili, perdona, que t'activo el micro. Endavant, Emili. Emili? Em sents? Sí, et sentim perfectament, sí. És que he fet una pregunta per aquí pel sistema, però veig que no t'arriba. No, jo et volia preguntar la importància dels hashtags de les xarxes. Vale. Els hashtags, que és allò que posem com amb aquella etiqueta, realment sí que són útils. O sigui, la meva recomanació és que sí que es facin servir, però en paraules que realment ens poden interessar, en paraules relacionades amb els nostres productes o serveis. Perquè després, quan Google ensenya, per exemple, quan Instagram o Facebook ensenyen productes relacionats a usuaris, ho fan en base als hashtags que hi posem. Doncs, per exemple, si jo venc
no sé, roba de moda, doncs no etiquetar en paraules molt genèriques perquè tant poden ser útils per mi com per qualsevol altra persona que busca un producte completament diferent. La meva recomanació és, sí, són útils, però fer servir 3, 4, 5 que realment identifiquin el que estic publicant en aquella publicació. D'acord. Sí? Molt bé, gràcies. Gràcies. Gràcies per la teva participació, Emili. Molt bé, vaig a fer un... A veure... Anem a veure si tenim alguna... El tema dels bancs d'imatges, no sé si els he posat bé, Gemma? Sí, ho has posat molt bé. Jo també he passat el link del Canva. Vale. Que ara tornen a demanar, hi ha el link aquí, canva.com. Si et sembla, Gemma, fiques els 3 links aquests, així amb un únic missatge de xat, perquè tothom ho tingui. Sí. Sí? Ara els torno a passar. I és això, són eines que van molt bé per generar contingut. És a dir, després també hi ha altres eines, que també ara la poso, que per exemple es diuen HotSuite, no sé si les coneixeu, o Buffer, que ens ajuden a programar contingut. És a dir, a través d'aquesta eina podem dir, doncs, per exemple, durant la setmana no tenim temps per publicar a Facebook o a LinkedIn, doncs ja ho podem fer amb aquestes xarxes i dir, volem que es publiqui dimecres a les 10. Doncs també tenim l'opció d'aquestes eines per publicar aquest contingut, que no ho havia dit. Doncs ara la Gemma ens posarà en un únic missatge de xat les 3... Sí. Espero aquestes 3 i també us deixo del HotSuite per això, per si voleu programar anuncis, doncs hi podeu posar un horari. És una eina realment molt útil i es pot fer tot el que us passa és gratuït, a no ser que tingueu molt perfils, que després sí que s'ha de pagar. Mira, la Gemma ja ens ha publicat totes les links que s'ha comentat. El teniu al vostre abast dintre del xat. Molt bé, Gemma. Anem a veure si tenim alguna pregunta més. Sí, si no, qualsevol cosa ens podeu contactar a través de la cambra i... Molt bé, doncs... mira, l'última pregunta. L'última, molt bé. L'última. Diu, hi ha cap eina que ajudi a publicar alhora grups de Facebook? Grups de Facebook no, perquè com que això es fa individualment s'ha de fer el mateix. Em diuen que no veuen els meus links? Jo ho estic veient. A veure, perdona, ho has publicat a tots els panelistes? Sí. I participants. Aviam si és... No, has publicat a tots els panelistes. Havies d'haver publicat a tots els participants. Disculpeu que ara ho tornem a fer. Sí. Si ho torno a passar un moment. Sí. Ai. Has de modificar. Efectivament, ara ho estàs... Perfecte, disculpeu, Vale, aquesta i me'n falta una al camp. Vale. Ara sí, aquí les teniu totes. Ara sí, oi? Disculpeu, aquestes eines a vegades no les tenim. Perfecte. Perfecte. Molt bé, ja per acabar, ja només ens pregunten sobre el MailChimp. El MailChimp. El MailChimp, bueno, no ho he pogut explicar molt per una mica per temps, però quan fem estratègies de xarxes hi ha un canal que és la fidelització, que és això, de fer que els usuaris que han vingut segueixin al dia els nostres productes. I crec que el MailChimp o qualsevol eina d'enviament d'e-mails és genial i realment va molt bé. És a dir, són eines que ja ens donen dissenys molt macos i molt fàcils d'editar i que realment ens permeten això, doncs enviar novetats o mantenir actualitzats els nostres clients. Ja no és ben bé una xarxa social, és una newsletter, però jo la trobo molt útil. Molt bé. I ja, Gemma, només comentar-vos a tots, abans de donar-te les gràcies, dir-vos que us farem arribar la presentació. Si algú amb 3 o 4 dies no l'ha rebut, us agrairia que enviéssiu un correu a la següent adreça de correu electrònic info@cambradigital.com i us ho faríem arribar. A vegades algun correu no arriba bé o ho teniu a l'espam. Si no ho rebeu, sisplau, contacteu i mirarem de fer-vos arribar. Gemma, només donar-te les gràcies per la teva presentació i clara. I ha estat un plaer comptar amb tu i amb la teva experiència i amb la teva dedicació a aquest tema al llarg de tots aquests anys, perquè no ho hem explicat, però la Gemma porta molts anys amb aquests temes, ha estat treballant amb grans empreses multinacionals en aquest sector
amb el tema de dinamització de xarxes, per tant, té molta experiència. Per part de cambra, només donar les gràcies als assistents i poder comptar amb vosaltres amb els propers webinars que estem preparant i que podreu trobar dintre de la nostra web www.cambradigital.com. I per part meva, moltes gràcies, Gemma. No sé si vols dir tu alguna cosa. No, a vosaltres això. Espero haver-vos explicat ben bé això, la importància de segmentar i quins canals us poden ser útils i aprofitar-ho i a fer-ho servir. Perfecte, Gemma. Moltes gràcies i gràcies a tots els assistents. Salutacions. Adéu. A vosaltres.